Avui fem un magret d'ànec amb salsa de taronja i chutney de mango. Per això necessitem taronges, mango, una ceba, panses, comidat d'espècies, gingebre, cilantro i comí, un parell de magrets d'ànec, una mica de vinagre, brou de pollastre i sucre roig. Comencem la recepta preparant la salsa, el suc de 3 taronges, més o menys mig litre de brou de pollastre, una cullerada de sucre, una cullerada de mel i una mica de vinagre. Ho portem a ebullició i que vagi reduint. I paral·lelament hem començat a preparar el chutney de mango fent aquest sofregit de ceba. Ara hi afegirem el mango i la resta de coses. I anem pel següent pas del chutney de mango, segon i definitiu, que és posar-hi el mango tallat, les espècies, vinagre, les panses, ho remenem i primer ho deixem coure 5 minuts destapat i després 10 minuts tapat. I aquí tenim, després de 15 minuts de cocció, 5 tapades i 10 destapades, el chutney de mango preparat. Anem a reservar-lo. I el següent pas és marcar el magret d'ànec, sobretot primer per la part del greix. I aquí tenim ja la salsa ben reduïda a punt per servir-la. I aquí tenim aquest plat de magret d'ànec amb salsa de taronja i chutney de mango.